2:01 d'11 del matí. Això és el safareig del senyor Josep Maria Raventós. Molt bon dia, company amic, què tal estàs? Bon dia, Amadeu, bon dia a tots els escoltadors. Avui és divendres, cap de setmana, estic content, però estic molt cansat. Sí, avui, d'entrada, t'has llevat cansat. No, t'explico el motiu. Sí, perquè, mira, sí, per favor. He decidit... No sé com d'aquestes coses de cap d'any, de començar l'any i fer els teus projectes. Com es diuen els projectes, no? Quan dius, vaig a fer una cosa... Els propòsits, per exemple, sí. Allò que en marques, aniré al gimnàs, o sí. Aprendré xino, o no. Pues aquest any ho estic complint. Aquesta setmana he començat tots els matins a caminar 1 hora. Què dius, ara? I atenció, saps qui m'acompanya a les meves caminades? No. La República Samboiana. Escolto tots els matins la República Samboiana. Ah, que bé! Sí. Mira, ara me'n recordaré cada matí, fins i tot diré, escolta'm, records una abraçada al nostre caminant. Si veieu... Molt bé, gràcies, Si veieu un home vestit de negre, aquell sóc jo. És a dir, ets una mica com el Forrest Gump del teu barri. Una mica... Bueno, però a l'hora plego de caminar. O sigui, tu no continues. No, perquè una hora... Bueno, escolta, dóna-li temps. Ara fas 1 hora. Vés a saber si acabaràs aquí fotent la marató de Nova York. Quan ja em passa, quan més camines, és com altres coses. Quan més ho fas, més ganes tens. Sí. Al final se't farà curt. Per això. Bueno, escolta'm, molt maco que facis exercici acompanyat de la República Samboiana cada matí. Però clar, jo ho faig una mica per agafar una miqueta de forma, que sempre és necessari, jo necessito, però hi ha un motiu principal. O sigui, el motiu principal pel qual jo cada dia m'aixeco a les 8 del matí per anar caminant 1 hora és poder anar al meu metge, el doctor Domènech, i que sense creuar la porta no em digui Raventós, t'has de primar, has de fer esport. O sigui, encara no has entrat i ell et surt amb això. Jo a partir d'ara, ara he de demanar hora i que me la doni. Ja. Espera. També és veritat. Perquè habitualment no està al més d'urgència, però jo, la pròxima vegada que hi vagi, seré jo el que quan entri diré... No et coneixerà. Dirà, vostè qui és que ve aquí sense hora? I diràs, no, sóc el Raventós. Portaré el DNI i la targeta sanitària perquè confirmar que sóc jo, això per començar. I li diré, calli, perquè jo ara estic fent esport i miri com m'he quedat. Ara què? Ara si em fa mal l'ungla, de què serà culpa? No, i al final seràs tu que li diràs, doctor Domènech, potser que ens anem primant, a veure... Hòstia, que vostè s'està engreixant. A veure què... No, ja ho veuràs. Bueno, molt bé. També, amb tot això, clar, jo abans, quan em creuava en runners, amb gent que va corrent, que vols que et digui a mi em feia una mica... Baixava la mirada. Allò que dius, hòstia, no em miris fixament, que em fa com vergonya. Això, em sentia malament. Ara ja no. Però és que ja no solament no és que no els miri. Et miren ells a tu. És que creuem la mirada i ens saludem com si fossin bros. Què dius? O sigui, ja és un habitual. Mira, bon dia tingueu, bon dia. Aquest matí hi havia 2 nois fotent allà, amb goma, estaven fent exercicis. I els he vist i he pensat, els saludo com si fóssim ja... I sí, passa per la mansió. Com col·legues. Ei, bon dia. Hòstia, que bé, no? Sí, vaig ja... Molt bé. Ja ho veuràs com això anirà més i acabareu parlant de lo típic que parlen aquesta gent. Ei, quina vitamina prens? No, això t'asseguro que no, perquè jo tinc una mica d'ansietat social i saps quan a vegades no parlo amb algú per por a que arribi al final de la conversa i ja no tinguem temps de parlar i aquell moment tan tens, doncs jo ho evito, no parlo. Perquè et causa més dolor deixar de fer-ho que fer-ho. En causa dolor, saber que arribarà un moment que ja no tindré res a parlar amb aquella persona, això fa mal. La conversa decaurà i ens quedarem allà sense saber què dir. I serà incòmode. Ves dosificant. Avui parlem de... Fins aquí. No, ja està. És que et volia dir... No, ja n'hi ha prou per avui. Demà més. Demà continuem. Sí. Amadeu, deixa'm... Ja tinc uns companys ja de caminar
i deixem des d'aquí saludar el més jove de la colla, el senyor Jaume, que demà compleix 74 anys. 74, el més jove. Bueno, el més jove ara sóc jo. Clar, però 74 anys. I valent que està l'home. Sí, va a tota bufa, caminant. Jo vaig amb ells una mica per... Molt bé, doncs salutacions des d'aquí, esclar. Parlem... O sigui, a veure, jo t'explico. Jo, si faig exercici, faig aquest caminar... Sí. O sigui, la sensació que jo tinc interna és que sóc el Kilian Jornet. Clar, sí. Depèn amb qui ho comparis. No, és la meva sensació. Jo em sento Kilian Jornet. Encara que vagi caminant per una baixada o per pla, que és l'habitual. Bueno, sí. Sí, és la sensació... Ja t'entenc. D'esforç, com si jo estigués allà al Cervino, pujant al Cervino. Uf, això ajuda. Clar. Això ajuda. Però vaja, s'ha de tenir imaginació. No per res. Això contrasta amb qualsevol que em vegi des de fora. Que veurà un home gran amb ulleres de sol, amb un abric negre, caminant a poc a poc. A poc a poc. Perquè jo tinc la sensació d'anar molt ràpid. Però realment, avui m'he adonat, perquè m'he comprat amb un altre do, i si vaig molt a poc, però jo tinc la sensació d'anar ràpid. Però no vaig ràpid. A veure, la sensació ajuda. Ajuda. Però que no cal córrer. Si corres de covards, que deia el Reixac, no? Ja, però necessites... Quan comença a funcionar bé això és quan et fan mal les cames. Sí. Jo busco allò. Bueno, doncs a veure, quan et facin mal les cames, digue-ho. Estarem preparats. Però aquí, et truco. Sí, em comencen a fer mal les cames. Però és que al minut, 2 minuts de caminar ja em fan mal les cames, o sigui que ja està. Escolta, i mira, ja l'últim que vull dir d'això, una pregunta que vull llançar en res que m'he creuat. Fins a quin punt cal anar vestit per sortir a caminar, fins a quin punt cal anar vestit com si anessin a pujar a l'Everest? Qui sap què, no? Dius, on vas amb això, no? Preparats com amb pals, amb... Clar. I més amb el clima que fa. No fa fred, no fa res. I caminant per pla. Per pla. O sigui, que veus gent una mica flipada. Jo ho deixo aquí. És per reflexionar-ho. Sí. Fins a quin punt? Fins a quin punt? És necessari? Jo saps què penso? Que la gent hauríem de ser més funcionals. És a dir, et lleves pel matí, et fots una granota, allò que diuen un mono de tema mecànic, una granota, i vinga. Unes xancles, i va, i a córrer. És que ara no. I ja està. Això passava abans, però ara has de posar-te samarreta tècnica, malles, les bambes de suplinador o suplinador o supronamant, que no me'n recordo. Sí, digue-li. O sigui, és una història, no creguis. I amb alguns afegits després tecnològics, que si el rellotge compta passes o compta no sé què. L'altre que porta aquí una mena de goma aquí que li calcula, no sé, facis dir que li calcula. Jo ho arreglava amb una granota d'aquestes de mecànic, hosti, molt fàcil. Una granota i a vegades també un bon clatallot. Vinga, a córrer. Vinga, home, i deixa la tonteria. Sí, ja tens. Vinga, ja ho tens. A caminar. A caminar. Vinga, canviant de tema. Avui, jo no sé si m'entrarà tot, però tinc una cosa molt guai que vull fer, a veure. Però abans de res, dintre de la subsecció de les notícies del Baix Llobregat, vull parlar de que resulta ser que l'extrema dreta està contra Rosalía. Cuidado, què està passant aquí? Què dius ara? T'explico. El proper 9 de juny, saps que tenim eleccions europees. Sí, senyor. I aleshores es preveu que hi hagi una baixa participació, especialment amb el sector de la gent jove. Aleshores, la Comissió Europea ha decidit fer una campanya amb gent jove molt coneguda. Sí, home, mediàtics, mediàtiques. Per animar-los a votar. Molt bé. Aleshores, bona pensada. Un d'aquests personatges serà la Rosalía. Carai. Però què passa? Que els senyors de Vox ràpidament han saltat dient que això no és possible perquè aquesta senyora, la Rosalía, els va insultar greument. A què es refereixen? Quan els va insultar greument? Doncs tot això té a veure perquè el 2019 la Rosalía va publicar un tuit dient a veure fuck Vox, que seria foteu-vos Vox. Ja ho saps tu que els anglesos, sobretot els americans, el fuck aquest el fan servir per moltes coses. O sigui, el fuck aquest vol dir no és... mai és agradable normalment per alguns. No és de procreació, no és. No és agradable. No, seria més de que et fotin. Que fotin, això. Que sí? I clar, bueno, hi ha alguna cosa més. També, però en aquest cas crec que no. Aleshores, clar, des d'aleshores li té apuntat el número, com deia. I aleshores, tenint en compte això, jo voldria des d'aquí llançar un missatge a la gent jove. A veure si el jovent... Fes-ho, sisplau. A veure, vaig intentar parlar una mica... És una mica ridícul això, però vaig intentar parlar una mica com parlen ells.
A veure, atenció, silenci. A veure. Ei, yo, què passa, bros i hermano? Això vaig és anar un l'altre clàssic, dia no? a comprar al consum de casa meva, sí? que a prop hi ha un institut, i hi havia els nanos que estaven comprant l'esmorzar. Ganàpies de 14 a 15 anys. Que grandets, si no vaig sentir 100 vegades hermano, bro, no la vaig sentir mai. Cap. Bro. Increïble. Hermano, bro. Bro, Que no n'hi acaben la paraula. Bro. Es queden a la meitat, no? Sí, no sé per què no diuen brother, perquè quan diuen hermano no diuen no, diuen hermano. No, està bé. Bueno, la qüestió, hermano, bro, sisplau, aneu a votar per aconseguir que aquests de Vox no puguin entrar al Parlament Europeu ni per anar al lavabo, Us ho diu un tigre, perquè es diuen, entre ells es diuen tigre. Val, us ho diu un tigre. Un tigre com vosaltres. Ei, aquí rebentós, yo. Hosti, aquest argot fet al català un dia t'hi hauries de posar. Sí. Ei, germà, què passa? Germà, no? Que sona més cap allà, no? Sí, no? A Pirulai, una mica, germans. Ei, germà, què passa? Germà, no, a veure si un dia som capaços de... Sí, li daré una volta, perquè ja veuré aquí tema. Home, per normalitzar el català, que això és important. L'has de normalitzar en plan urbà, doncs també es cau, no? Correcte. Molt bé. Vinga, germà. Amadeu, ara anem a la teva secció preferida. Digue'm germà. Germà, Amadeu. Ei, germà. És que germà Amadeu sona... Sí, hòstia, semblarà un programa de Ràdio Estel. Signat dels temps. Sí, de Ràdio Estel. El Rosari, no? Sí, germà Reventós, si vol fer el favor de passar el Rosari, que anem acabant. Vinga, germà Amadeu, ara arribem a la teva secció preferida, el moment Mirinda. Ai, sí que el trobava a faltar. El moment Mirinda. Vinga, tenim avui som 26 de gener. Sí, senyor. Tenim 3 efemèrides del 26 de gener i Amadeu ha d'encertar si totes són veritat, si són mentida o quines són veritat i quines mentida. Perfecte, posem-nos-hi. La primera, 26 de gener de 1939, l'exèrcit franquista entra a Barcelona. Quin any has dit? 1939. Veritat o mentida? Veritat. Molt bé. 26 de gener de 1641, atenció. Ui, molt enrere, les tropes sí, molt enrere, però molt aquí també, ja veuràs. Les tropes franceses i catalanes derroten a Montjuïc l'exèrcit castellà de Felip IV. Veritat o fals? M'ho crec. Veritat, ho crec. 26 de gener de 1960 va néixer l'escriptor català Sergi Pàmies. Veritat o fals? En Pàmies tenia 7 anys més que jo. Veritat. Amadeu, digue'm. Amb el retorn del moment Mirinda, puc dir que s'han encertat les 3. Bravo! He encertat les 3! Fantàstic, totes són veritat. Avui no hi havia enganyifa. Què t'ha semblat? Espectacular. Brutal. Sí. I no era fàcil, No era fàcil. Home, la primera de la guerra sí. Gràcies, no faltaria més. I la darrera, doncs, més o menys també. La del mig, a mi la del mig em feia pensar... Saps que la primera i la segona estan molt relacionades? Sí. Franco es va esperar a entrar a Barcelona per commemorar això, precisament. Sí. Per això vas... No, clar. O sigui, que estaven relacionades. Déu-n'hi-do. Ei, que gran que ets. M'agrada aquests concursos que fas. Tu sí que en saps. Jo sí. Tu sí que en saps. Vinga, ara, gràcies, Reventós. Amadeu, ara porto avui una nova secció, que és l'anàlisi d'una lletra de cançó. De cançó. Molt bé, analitzem. Analitza. Ja fa temps que estava pensant en analitzar la cançó d'aquesta de Coti per Coti, de The Tallats. Saps? No vull ja... Com és? No puc evitar... Com es diu la cançó? Coti per Coti. Coti per Coti. Que al final fan com una mena de sardana. S'ha fet superfamós aquest estiu. Sí, em sona. Una cosa així com molt vistosa, no? Sí. No sé. Vols que la recuperem? Sí, anem posant una mica, perquè segur que tothom la una mica per posar-nos en context. El que passa és que jo no m'havia fixat aquesta. Sí. La xona, no? Sí, ara sí. Jo havia intuït que la lletra tenia alguna cosa estranya, o havia alguna que se m'havia escapat. Una mena de missatge, potser? Més o menys. I fent l'anàlisi crec que l'he trobat. Sí. Vols escoltar uns segons? Vinga, va. M'arriba a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res.
Sí. I ara ja sí, Doncs mira, anem al principi, diu... No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho. M'ha arribat a les mans un coti ben salsero. Coti ben salsero. Un coti ben salsero. Sí, crec que abans de res hem de definir la paraula coti. Sisplau. Coti entenc que ve de cotilleo. Un cotilleo. Clar. Val, que parlen una mica com aquells, brother. Una mica. No gaire, però sí, clar, deuen un coti. Hi ha algunes coses que sí. Un safareig, vaja. Efectivament, clar. El que passa és que jo, per el que comentaves abans, en català correcte, podríem dir una xafarderia ben parida. Sí, és veritat. O una xafarderia arrauxada. Arrauxada. Diu salsero, no? Sí, arrauxada. Una xafarderia arrauxada. Molt bé. Diu, quan diu no ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, dona a entendre que aquesta persona que ho diu no és la primera vegada que li arriba a les mans un coti ben salsero. Val. Saps? O sigui, què vol dir? Que està ficat dintre del món aquest del món de... Sí, de la xafarderia i molt bé. Que voldria escapar-ne, però no pot. No pot. És més fort que ell. Clar. I diu, continua, diu, que ha mogut al mercat, no me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. Diu que han mogut al mercat, es refereix, entenc, o una xafarderia del món del cor, o, per un altre bar, podria ser també que si fos una xafarderia d'un mercat municipal, per exemple, que, per exemple, no permetria veure el Manel de les fruites, de Fruites Manel, imagina't el Manel de les fruites. Un exemple. Cada vegada, com una vegada tu has sapigut aquest coti, ja no el pots veure com el veies abans. A veure quina... Ui, el Manel, hòstia, el Manel. Mira, semblava... Ei, calla que no pixin més alt i estiguin fent valoracions de les cotitzacions de la borsa. És que hi ha una mica també, Hi ha una mica de barreja de xafardeixos, i també de tema de bolsari, Ei, que baixa Grífols, que no sé, que tinc una informació... Mira, no sé, Fixa't que la segona part diu, si vols aquest secret, aquest coti, doncs per 3 l'has de canviar. Imagina't. És a dir, si tu vols que jo t'expliqui... Me n'has de donar 3. Me n'has de donar 3. O sigui, el que és el coti... Sí. Aquí hi ha alguna cosa més, Es converteix en una mena de moneda, de criptomoneda. Sí, és veritat. És que ja... Clar, o sigui, quan val un coti? 3. Aquest coti val 3 cotis. 3 de nous. Bueno, els altres 3 cotis entenc que han de ser menys importants, perquè si no... Bueno, però tenen que tindre el seu nivell, perquè si no... Un per 3. No qualsevol cosa. I diu... Aleshores ara hi ha un canvi a la cançó. A veure. Una altra persona, jo entenc que aquí quan he fet l'anàlisi veig que és una altra persona, diu, no em vull saber res. O sigui, d'això com m'estàs explicant, no em vull saber res. No en parlem més. O sigui, és una persona que no vol entrar en aquest... O sigui, no m'interessa, no vull entrar en aquest món. Sí. Però a part de dir no em vull saber res, després diu, intento no creuar-te la mirada. Ja. O sigui, quan tu una persona no vols creuar-li la mirada, per quin motiu és? Home, deus estar empipat, o deu ser, no ho sé. Jo el que interpreto és que si ell creua la mirada amb aquesta persona, una de dos, o aleshores no podrà evitar donar-li 3 cotis perquè... O l'altra cosa és que tingui una mica de liu i que no vulgui caure a les seves xarxes de seducció. A la seva taranyina. Clar. Digue-li d'aquesta manera. Ben vist. Quan diu això, intento no creuar-te la mirada, no vull caure a les teves xarxes. Imagino a l'Ulisses, a l'Odissea... Quan es lliga a la barca per no caure amb el que les sirenes. És el mateix. Però diu, intento no creuar la mina. Calla, que no li faci pal perquè l'altre té... Saps aquests que miren un ull cap a un cantó i l'altre... Com el Trueba, una mica. Una mica, que no sigui una mica Trueba, i digui, intento perquè em mareixes. Si et miro la cara em mareixes. Necessito prendre'm una biodramina. No ho sé jo. A saber. Veus, ara continua i diu, no em crec històries inventades de tu ja no em puc creure res. Jo crec que és postureig, això. O sigui, ell en realitat sí que vol, però intenta fer veure que no vol. Val. Saps? Hosti, quin anàlisi més potent, que estàs fotent d'aquesta... És que jo ho intuïa que aquí hi havia un altre. A veure. Hi havia més. Aleshores, el primer, el que demana el Coti, diu, ahir em vaig trobar l'Aleix i em va dir que tenia cotis. Posseïa info, tenia bones refes. Tenia bones refes.
I tenia bona ref. Posseïa info. Hòstia, que aquests... Clar, aquí ja és més brother... Posseïa info, suposo que tindria informació, i tenia bones refes, seria que el coti que tenia tenia bones fonts, bones referències. Sí. Ara el que intenta aquest, perquè l'altre caigui, és parlar d'un altre proveïdor de cotis. Ja t'entenc, una mica... Sí, l'estratègia aquesta. Clar, i aleshores, diu, no sabia per què, però s'ajuntaven les notis, clar, aquest tio té 3, aquest Aleix té 3 de cop, es junten totes, i aquí el que deies tu de la borsa, diu, el mercat està palmant i tu estàs holding. El mercat està palmant i tu estàs holding. Què vol dir... El mercat, imaginem, el mercat de la borsa, què vol dir holding dintre del món de les... Per això jo et deia que... compte que aquí no hi hagi informació... Clar, dintre del món de les criptomonedes, holdejar vol dir comprar monedes i esperar-te a vendre-les a que siguin més cares. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Em fas pensar. Que no sigui que aquest tio, el primer, a l'altre, li vulgui treure informació. És que és molt liat, això. També. O sigui, ara tot canvia. Tot canvia, ara això és molt bèstia. A mi em fas pensar que has fotut un anàlisi aquí molt treballat, Molt treballat. Jo crec... Al final arribo a la conclusió de que el primer que deia allò dels cotis li vol treure a l'altre més informació, perquè, mira, al final li diu dues coses. Tira de la manta, pel·li de terror, l'està amenaçant. Sí. I no vulguis córrer a la sort del traïdor. L'està amenaçant, diu... Digue'm el que saps. Hosti, que bèstia. Digue'm el que saps. Ara ja vull que em diguis el que saps. Sí. I al final acaba dient, i és que et miro davant de la platja i em dius no que no. Està molt clar que el primer tio... El tema de la platja, aquí hi ha un tema metafòric molt important. Les onades, ara vinc, ara torno, ara vinc, ara torno. Compte, la sorra entre els dits, que fa pal, que fa... Dona'm la info, la coti, o sigui... Escolta, això ho has convertit en una tesi doctoral brutal. Jo crec que això ho has de portar a algun lloc, aquesta anàlisi. No sé on puc portar-ho. No ho sé, però publicar-ho a algun lloc o no? Jo ho veig molt bèstia, jo ho veig que fa rumiar molt. Clar, és que jo intuïa que hi havia alguna cosa i efectivament hi havia. Has encertat. A veure si ens fas més anàlisis de cançons, perquè estic veient que amb això hi tens la mà trencada. Sí, i el Canell també. El Canell també. No, però no t'ho diuen? No t'ho han dit mai que ets bo fent anàlisi de cançons? És la primera vegada que ho faig. És la primera vegada? És un talent natural. Hòstia, doncs pots estar content. Així com fer arrels quadrades, no? Aquí no t'hi trobaríem. Jo crec que quan vaig néixer, el primer que, després de plorar, va ser fer anàlisi de la cançó. Què dius? No, és mentida, però... No, jo m'imagino el metge dient, què és nen o nena? No ho sabem encara, però és analista de cançons de primera. És nen o nena, és una cançó que vaig analitzar. Sí. Pues mira el que havia aquí, Déu-n'hi-do. Increïble, Déu-n'hi-do. Increïble, sí. No, escolta'm, no ho sé. Que puc dir-te, Josep Maria, que m'has deixat garrativat, que diuen garrativat. Sí. Què més? No, sí, ràpida, tenim un minut, un minut i mig. Aprofito, perquè una polèmica que jo pensava que ja estava oblidada... Sí. No sé si tu condueixes. Sí, de vegades. T'ha passat que quan arribes a un pas de vianants, normalment gent gran, tu pares perquè passin al pas de vianants i et diuen ells, passi. Passa tu, sí, que dius, bueno, en què quedem, no? Jo pensava que això ja estava finiquitat, sí, però ahir em va passar, però és que habitualment la persona que et diu passa, no t'ho diu de manera... Et fot bronca. Una bronca brutal. Com dient, per què pares? Fem una cosa, Josep Maria. Aquesta reflexió que es quedi aquí, és a dir, que ens serveixi per marxar ja en direcció al cap de setmana i que la gent hi rumiï. Sisplau. La bronca de dir, no jo, tu has de passar. Home, però és que tu tens dret a... No! He dit que passis tu. Rumiem-hi. No li fotran bronca al que salta al pessebre, no. Li fotran bronca al que es para. Atenció. És per rumiar, rumiar. Josep Maria, company i amic, la setmana vinent més. Perfecte. Val? Molt bé. Que passis un cap de setmana fantàstic. Igualment. Tu, Madeu, i tots els escoltadors. Moltes gràcies. I a vosaltres, estimades i estimats, gràcies per la vostra confiança.